Moltes gràcies, Teresa Llorenç. A continuació, assistirem a la presentació de la diagnosi del projecte transformador sobre els serveis de cura d'entorn domiciliari i comunitari a la província de Barcelona. La diagnosi ha estat feta amb la voluntat de conèixer les necessitats sociodemogràfiques i l'estat de les cures a la província de Barcelona, per tal de replantejar el model actual. Intervenen a la taula Gemma Parera, responsable del projecte transformador cap a un nou sistema públic de cures de la comunitat de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, i Elba Mansilla, periodista i investigadora experta en cures, sòcia fundadora de la cooperativa La Ciutat Invisible. Al final de la presentació, el públic assistent podrà fer preguntes a les ponents. En el cas que els quedi alguna pregunta pendent, la podran fer també a través del correu electrònic escric a la pantalla asis.sic@diva.cat. Aprofito per recordar-los el hashtag de les jornades Cuixinet Jornada Cures Diva. Comencem. Bé, doncs, bon dia. Continuem aquesta sessió precisament presentant la diagnosi que hem fet en el projecte, en el marc del projecte de cures. Una de les primeres accions que vam tirar endavant, perquè si volíem contribuir a enfortir el sistema públic de cures en la comunitat, el més important també primer és conèixer i sobretot escoltar molt a les persones implicades. Per tant, aquest és l'objectiu d'aquesta diagnosi, com també s'hi ha referit la coordinadora, la Teresa Llorenç, i el que us volia comentar abans d'entrar en resultats pròpiament de la diagnosi, que volem compartir algunes d'aquestes dades, no?, que més ens han impactat. Aquesta diagnosi té dues parts. Una primera analitzem, no?, a través de dades també l'impacte, la cobertura d'aquests serveis de cura en l'àmbit de la província de Barcelona i en el context també de la realitat sociodemogràfica de la província. És una part que hem treballat també amb el Centre d'Estudis Sociològics de la Vida Quotidiana i el Treball CUIT-UAB de l'Autònoma i també amb DELEF i sobretot també amb l'equip del projecte. I després, aquesta és una part també que ja trobareu a la documentació del projecte, la publicació ja està disponible i per tant també la podeu consultar. Després ja tot això ho complementem també amb una segona part que el que vol fer és ja des del reconeixement de fet de totes les persones implicades en les cures com a professionals, com a cuidadores no professionals, com a persones que reben cures, no?, des dels ajuntaments, des de les entitats, no?, com també dèiem. Aquesta part doncs, també hem volgut escoltar-les, generar espais de debat, recollir visions, recollir propostes, tot això també ha sigut tot un treball de recerca que hem fet també amb la Ciutat Invisible i les Equilàteres. Avui ens acompanya l'Elba Mansilla i us volem comentar algunes d'aquestes idees, no?, principals que hem anat o que creiem importants que hem anat recollint. D'acord. Donaré pas ara a l'Elba perquè abans de començar a parlar de resultats i dades sí que volíem introduir algunes pinzellades d'una mica del marc conceptual, no?, amb què hem treballat en relació a les cures. D'acord. Així que bueno, introdueixo breument a l'Elba Mansilla, és llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma, és sòcia fundadora de la cooperativa La Ciutat Invisible, és investigadora, és docent, consultant en temàtiques relacionades amb l'economia feminista i l'economia solidària, i entre bueno, molts altres temes d'investigació doncs, també aborda el que són les pràctiques transformadores des de l'àmbit públic i comunitari per a la democratització de la cura, que és el que avui també ens ocupa. A més, col·labora com a docent amb diferents postgraus. Sense més, ara et dono la paraula. Les pestanyes me les faig jo. Hola, doncs, molt bon dia a totes i tots. Moltíssimes gràcies per obrir aquest espai de debat en un marc més formal i institucional, perquè en paral·lel a el que s'està produint avui aquí, que consideraria que també és un dia important de celebració, de manera recent s'ha produït el Fòrum Social de la Cura, que algunes de les persones que avui esteu aquí heu vingut a participar, on ens vam aplegar 350 persones de 150 organitzacions diferents i sabem que és un dels aprenentatges del moviment feminista, que sense aquesta acció conjunta de l'acadèmia, la institució i els moviments socials, difícilment assolirem l'objectiu que tenim com a societat, que és un sistema nacional de cures, i sí que pensem que cal una fase de diagnòstic per veure quin és el punt de partida i també
una visió conjunta, no? Un marc teòric i conceptual per saber també quin és el núvol de valors en el, cap al qual caminem. I sabem també que el que està passant a Catalunya està passant també a altres territoris de l'Estat espanyol, a altres localitzacions arreu del món, perquè com a societat ens hi juguem la supervivència si no posem els instruments que facilitin fer front a aquesta crisi de cura i a aquesta crisi ambiental que travessem. Aquí. Perdó. Vale. Com ja ens introduïen les companyes que han sortit al vídeo, el marc teòric i conceptual sobre el que nosaltres treballem, que ens sembla que és anar aterrant a nivell d'imaginaris quines són les condicions de valor sobre les quals necessitem construir aquest sistema nacional de cura, seria l'horitzó de l'ètica de la cura. No? La nostra crítica de partida era que la filosofia moral parteix d'una concepció tradicional que està sesgada, on en l'escala de valors que posa pel damunt les qüestions productivistes associades a la masculinitat i invisibilitza i devalua aquelles capacitats associades a la feminitat, el que parlaven les companyes a la introducció, la filosofia, l'ètica de la cura el que proposa és interconnectar aquests valors abstractes de justícia, de llibertat i d'igualtat que poden ser propis de la modernitat amb les capacitats i valors concrets derivats de l'experiència de la cura, com poden ser l'empatia, com poden ser la responsabilitat, l'escolta activa, l'afectuositat i la solidaritat. Necessitem aunar aquestes dues dimensions més vivencials i més morals per construir un edifici que sigui fonamentat i que superi també aquests biaixos de gènere que identifiquem en la falta de reconeixement social de la cura, però també aquests biaixos que prioritzen l'experiència masculina per sobre de la femenina i també l'experiència humana per sobre d'altres éssers vius amb els que compartim el planeta. I d'acord amb una de les autores que per nosaltres és fonamental, la Carol Gilligan, apropar l'ètica de la cura també als valors de l'ecologisme amb aquesta mirada de sostenibilitat ambiental. De l'economia feminista hem après, o d'aquesta anàlisi de l'economia feminista, la importància de visibilitzar quin és el valor social, quin és el valor polític i el valor econòmic, de manera molt sintètica apareixia en el vídeo aquest que ens han projectat, de les activitats, els béns, els serveis i els efectes necessaris per al sosteniment de la vida. No? Totes aquestes energies, tots aquests treballs necessaris per fer front a algunes de les característiques pròpies de la vida humana, com poden ser que som éssers encarnats, que tenim un cos que a més amb el transcurs dels anys va creixent, que necessitem en condicions d'extrema vulnerabilitat, que necessitem que ens cuidin, triguem un any a posar-nos drets, triguem 4 anys pràcticament a vestir-nos, i si som capaces de sobreviure és gràcies a les energies, als treballs i als serveis que altres persones ens hi dediquen, que com molt bé explicava en el vídeo, són unes feines completament feminitzades. No? Les persones, de fet, vivim en societat per fer front a aquesta necessitat de cures. No? Com que no podem valdre'ns nosaltres soles, ens associem per viure en societat per poder tirar endavant amb aquestes característiques, amb la qual cosa la cura també té un component relacional. No? Som éssers amb un cos, que naixem en condicions d'extrema vulnerabilitat, que tot i quan som adultes i autònomes podem tenir la falsa impressió de que som independents, però són una condició molt efímera al llarg de tota la nostra viscuda. Som, per tant, interdependents, que necessitem practicar la solidaritat intergeneracional i que aquestes pràctiques de solidaritat es construeixen des de la vida quotidiana, i necessitem, per tant, tenir molt aquesta perspectiva per reconèixer la centralitat de la cura i també per anar superant totes aquestes bretxes que condicionen la nostra experiència de cura. No? Des de la perspectiva feminista
plantegem la necessitat de passar d'aquesta concepció d'estat del benestar a recuperar altres perspectives que també hem après del feminisme i també d'altres latituds com és l'Amèrica Llatina, per passar de parlar de l'estat del benestar, que en el nostre territori ha sigut una pràctica que ha sigut desenvolupada de manera molt limitada i alguns dels apriorismes, com anirem veient, estan construïts sobre la base de les famílies. Tenim una orientació de les polítiques d'atenció a la cura molt familiaristes, perquè forma part de la pròpia cultura de la nostra societat i també comptant molt amb l'adaptabilitat del cos, del temps i dels treballs de les dones per fer una mica l'encaix amb aquesta parcialitat de cobertura, no? Aquest familiarisme i aquesta feminització, i de manera més recent, a partir de la migració dels anys 90, tenim una creixent etnització del treball de provisió de cures. Aleshores, necessitem fer un canvi de perspectiva cap a aquesta nova orientació de la ètica de la cura, que reconegui també tot aquest conjunt de pràctiques orientades a una distribució més equitativa, que reconegui també altres formes de convivència més enllà de la família i que es construeixi sobre la base de la solidaritat i la reciprocitat. Ens agradarà també posar una mica d'èmfasi, i aquí ens hem remès a altres autores, sobretot a la Berenice Fischer i a la Joan Tronto, que des dels anys 90 estan parlant d'aquesta temàtica, que entén la cura no només com una provisió de serveis específics, sinó també com tot un procés sobre el qual es construeixen aquestes relacions també de reciprocitat, de solidaritat i d'afectes, no? La cura entesa com a procés, en anglès és molt més juganer el concepte, es parla de diferents graus de cura i també com una relació bidireccional. No és una persona proveïdora i una persona receptora, sinó que hi ha una relació de bidireccionalitat en aquesta relació de cures. La cura entesa com un interessar-se per l'altre, per una relació que es construeix a partir de la copresència, de compartir espais, de compartir temps, d'assumir la responsabilitat de cura respecte a l'altre, que a vegades és una relació de cura tan petita i empàtica com pot ser donar el bon dia i interessar-se per com està l'altre, per veure si implica algun tipus de feedback en aquesta relació bidireccional, de prestació de treball de cures. Aquí sí que seria pròpiament el que moltes vegades ens queda de la definició més reduïda, la recepció de cures, i també de manera més recent es va incorporar les virtuts morals, tot el component més socialitzador, que faria referència a aquesta relació que es va construint de manera progressiva sobre la base de la confiança, sobre la base de la solidaritat, que posa les condicions també emocionals i relacionals orientades a aquesta relació de compromís i de reciprocitat vers l'altre i en comunitat. En aquest sentit, ens agradava veure el sistema actual de cures que tenim sobre totes les fases del procés on se situen la majoria de recursos, per veure també amb elements que hem vist com el GESAM, que posarien més l'atenció en altres parts del procés que no es limiten tant a la provisió de serveis específicament, com de necessàries són efectes d'apoderament, efectes de socialització, d'alliberar l'ansietat, no? Moltes de les coses que ens ensenyava a la presentació. Per anar-ho reduint, no? per tornar sobre aquestes qüestions, parlaríem que les dimensions de la cura són fonamentalment tres, que estan interrelacionades, els límits entre elles són bastants líquids. Tindríem aquesta cura pràctica, que faria referència fonamentalment a l'atenció als cossos, a la provisió de treballs, però després teníem totes aquestes qüestions més relacionades amb lo relacional, aquesta relació, aquesta cura actitudinal, aquests valors necessaris per poder establir aquesta relació de cura més afectuosa, més d'interessar-se per la situació.
I una altra part més relativa a la moció, que té aquest component també més de d'alliberar tensions, de descarregar, etcètera, etcètera, com vèiem, més unes característiques més pròpies de la interacció humana, i aquí és on plantejaríem potser algun dels reptes entorn a la monitorització o a la digitalització, fins a quin punt s'atén de manera molt mecànica i es torna a desatendre tota aquesta relació més interactiva, que aquí és on potser tenim algun dels grans reptes en relació a la transformació de determinats serveis. El que a nosaltres ens interessa sobretot, que ja ha sortit en veus anteriors a la meva, és necessitem concebre la cura com un dret humà i ciutadà al mateix nivell que el dret a la salut o que el dret a l'educació. Necessitem escalar institucionalitzar el dret a la cura a aquest nivell, que rebre cura sigui rebre cura en condicions de dignitat i de qualitat, i també en relació al dret a cuidar, que la provisió de cures no impliqui la privació de l'exercici d'altres drets. És a dir, que perquè hagis de tenir la responsabilitat de cuidar, no hagis de renunciar al teu dret a la salut física i mental, a la teva trajectòria personal i professional, i que els drets, l'exercici de drets d'unes persones no vagin a còpia dels drets d'una altra. I aquí sí que veurem que ha de ser també un exercici que no sigui estrictament individualitzat, sinó que la corresponsabilitat sigui una corresponsabilitat col·lectiva. I aquí sí que fem una crida específica als homes a assumir la seva responsabilitat de cuidar, perquè si no serà un exercici més per continuar aprofundint en la mirada patriarcal que condiciona aquestes relacions, no? Aleshores, el dret que s'abasta en aquesta doble direcció, i cal també superar aquestes visions de dret estrictament individualitzadores. Necessitem, per tant, una organització social de la cura que tingui aquests criteris de democràcia i justícia, que contempli aquest abordatge integral de procés amb les diferents dimensions, i multidimensional i bidireccional també, que incorpori aquesta mirada corresponsable dels homes i també de les comunitats i dels pobles que cuiden. I una de les qüestions que ens sembla més emergent és les qüestions relatives a la desfeminització i la desfamiliarització de les cures, sobretot per les sobrecàrregues que generen a nivell de pobresa, de feminització de la pobresa i de generació de patologia. En aquests dos anys de pandèmia que venim, s'han intensificat els problemes de salut mental i emocional de les persones que estan molt sobrecarregades, i també per fer front a la contracció de les estructures familiars catalanes, que cada vegada hi ha més feina per repartir entre un menor nombre de persones, amb la qual cosa estem tensionant moltíssim les estructures, i necessitem una organització del sistema a nivell macro, a nivell d'administracions de l'Estat i del mercat de treball, a nivell meso, a nivell de transformacions en les polítiques de família i també del reconeixement del protagonisme social per part de les entitats, i a nivell micro fent una tasca de conscienciació de la responsabilitat de la cura i de l'autocura pels nostres nens i nenes. En aquest capítol no m'hi pararé massa, perquè sí que hem fet un esforç per aterrar els valors a l'anàlisi de les pràctiques concretes. Ens han ajudat molt les propostes de la Christel Keller i de la Míriam Sol, així com de la Irati Mogollón i l'Anna Fernández, per fer un esforç de classificació de les cures, de les polítiques feministes que tenim ubicades en aquest àmbit, molt millorables totes, perquè a vegades apagues un incendi i se't cala un altre en un altre lloc. Vull dir que totes les polítiques tenen els seus aspectes que necessiten, per tant, aquesta mirada integral, on sí que les classificarien com polítiques del temps de cura, com fem més conciliable la jornada laboral amb les rigideses dels temps de cures, més enllà de les polítiques més clàssiques de conciliació, les transferències monetàries en clau d'ajudes perquè no reforcin encara més el paper de les famílies i de les dones en el model de provisió de cures tal com el tenim fins ara,
els serveis de cura que es produeixen en el marc dels domicilis i les infraestructures de la cura classificades en dos tipologies diferents, unes que serien més en clau de programari, com si fos un software que es pot produir fora del domicili, i en clau d'urbanisme i habitatge en perspectiva feminista intergeneracional, que estiguin construïts aquests espais físics de cura amb unes lògiques més transformadores. No? En qualsevol dels casos sí que considerem que l'Estat és el garant de l'accés universal a aquest servei i hauríem de veure de quina manera les desigualtats l'Estat o les administracions de l'Estat contribueixen a reforçar algunes desigualtats que hem identificat en la diagnosi. Vale, doncs ara, després de tot això, comencem una miqueta a aterrar els municipis de la província de Barcelona, no? I de tot això què? Aleshores, començarem una part una mica... Són dades, a la diagnosi n'hi ha moltíssimes, per tant, en destaco algunes, però tindré ocasió de mirar-les amb calma, si voleu, eh? Perquè, evidentment, no podem entrar en detall amb totes les dades que... Ui, ah, vale, ara... Sí que fer un apunt al context sociodemogràfic, que analitzem amb més detall, amb molt detall a la diagnosi. Evidentment no és res nou, no és cap descobriment, la tendència, no?, el creixement de l'envelliment i també del sobreenvelliment i de com això afecta especialment a municipis tant els més grans, majors de 70.000 habitants, però també i especialment el sobreenvelliment als més petits, els menors de 100.000 habitants. I com veurem, això no sempre es tradueix en més serveis. Que això és interessant també ara quan donem pas a l'anàlisi dels serveis de cura. Sí que és cert que a la diagnosi trobareu dades també d'interès en relació al creixement de les llars unipersonals i sobretot de les persones grans, com ha anat creixent, també dades de fecunditat, de natalitat, no? De situacions de discapacitat. De totes maneres, ara no hi entraré perquè tenim poc temps i perquè m'interessa poder veure una miqueta com s'està atenent a les necessitats de cura a la província de Barcelona. Començarem per les necessitats de cura de llarga durada, pel sistema d'autonomia i atenció a la dependència. Què ens estan dient les dades? A partir d'una anàlisi tant del mapa de serveis socials de Catalunya com de dades del sistema de la dependència, però aplicades als municipis de la província de Barcelona. Per tant, veiem la feminització, una vegada més, en aquest cas com a persones, no?, beneficiàries, receptores de cures, dos de cada tres, un 65% de les persones beneficiàries són dones, ho són perquè viuen més anys, ja tenen més esperança de vida, però també en pitjor estat de salut, i això cal remarcar-ho. Veiem també a nivell de quin tipus de dependència s'està tenint, quins graus... Des de l'any 2015 es veu, no?, amb l'entrada del sistema del grau 1 com aquest, va creixent, no?, i va suposar un major nombre de prestacions d'aquest tipus de dependència. Aleshores, això també ens apunta, no?, cap a més demanda de prestacions al domicili. Segurament tampoc no és cap novetat ni cap descobriment pels ajuntaments, però en tot cas sí que és un repte que és important posar amb dades sobre la taula. També veiem com la majoria de persones que reben, no?, les prestacions en l'àmbit de la dependència són persones majors de 65 anys, un 72%, però sí que és cert que hi ha altres realitats que també s'han de visibilitzar, no? Hi ha un 5% d'infants i adolescents que també tenen prestacions al sistema i que a més, doncs, també el sistema, per tant, ha de donar-hi resposta, no?, que si no acaben recaient també en l'àmbit familiar en gran mesura i per tant en les dones, com venim dient, no?, tot aquest matí. Continuem una miqueta amb les prestacions que s'ofereix a nivell de província de Barcelona a través del sistema d'autonomia i atenció a la dependència. La prestació majoritària a dia d'avui continua sent la prestació econòmica de cures en l'entorn familiar, el que es diu PCEF en sigles. És un 40% de les prestacions, per tant, i això té un impacte a nivell de gènere, no cal dir-ho, ja ho hem dit molt avui, i cal tenir en compte que a nivell de l'Estat, per exemple, aquest percentatge es situa de mitjana en un 31%, per tant, estem a la província de Catalunya quasi 10 punts per sobre. És cert que en els últims anys, 7-8 anys, ha anat disminuint aquesta prestació en favor d'altres prestacions de servei, però també és important assenyalar que l'any 2020 hi ha hagut un repunt de la prestació de cures en l'entorn familiar i veurem, no?, com la pandèmia, com la crisi de l'atenció residencial, com la crisi també econòmica i social pot portar a un retorn a cures en l'àmbit familiar o no, o podem anar contrarrestant i avançant cap a una professionalització de les cures. Anirem veient. També destacar dues dades molt ràpides.
sí que veiem una tendència, no, a la inversa, a nivell, no, de proporcional de prestacions, mentre creix el servei d'ajuda a domicili, també relacionat amb els nous perfils, no, que entren al sistema, ens trobem amb que va disminuint també l'atenció residencial. Tot i així, també ens situem en una atenció residencial que està per sobre de la mitjana estatal. I a nivell dels centres de dia i l'assistència personal són prestacions molt, molt minoritàries. Per tant, aquí sí que també s'identifica un altre repte. Abans, una miqueta, mirant una mirada territorial, perquè crec que és important fer-ho, estem parlant de província de Barcelona, però hi ha moltes realitats, veiem que en municipis petits, els molt petits, sobretot els menors de 5.000 habitants, hi ha molta més presència de la prestació econòmica de cures en l'entorn familiar, de la PCF, arriba al 50% de les prestacions, mentre que la mitjana estava amb el 40%, per tant, bueno, moltes més cures a l'entorn familiar. També trobem que en els municipis petits, en aquest cas els menors de 20.000 habitants, hi ha més prestació residencial, i en aquest cas supera la de SAT. Per tant, no es compleix la tendència que dèiem de que el SAT anava superant les prestacions residencials en els municipis petits. Això també cal assenyalar-ho. I fins a quin punt, doncs, tot això ens porta també a un repte, no, d'equitat territorial o de desigualtats territorials que cal posar sobre la taula. També veiem que el SAT en els municipis petits té menor cobertura i té menor intensitat. Ara hi entraré. Entrem, doncs, analitzant concretament el SAT per al servei d'ajuda a domicili, per ser un dels principals serveis que es presten al marc de l'atenció de la dependència i també en el marc de l'atenció social, no? El 60% del SAT correspon, no, al SAT dependència, però és cert que encara té un pes important al SAT social. Va disminuint, però encara hi és. I també va creixent en el marc del SAT dependència la prestació econòmica vinculada al SAT. És cert que arriba un 4% només de persones amb PIA, en pla individual d'atenció, però sí que veiem una tendència molt marcada al creixement i, per tant, també volíem apuntar. Respecte a la cobertura i intensitat d'aquest servei, que són també elements molt claus per veure fins a quin punt, no, s'està desfamiliaritzant o no les cures. I la resposta, bé, les dades ho diuen. Hi ha un 4% de persones majors de 65 anys que tenen SAT a la província de Barcelona. Estem una mica per sota la mitjana estatal, però sí lluny de cobertures de països europeus, després ja parlarem de realitats europees, i que situen molts d'aquests països per sobre del 10%. També és cert, això cal dir-ho, hem anat creixent en nombre de persones usuàries de SAT, per tant, aquí hi ha molta més feina que s'està fent des dels serveis socials en aquest sentit. El que passa és que, clar, creix l'envelliment a un ritme tan accelerat que si realment volem arribar a un més d'aquest 4% de cobertura, cal encara un esforç molt més gran de creixement. Què més? Volia comentar també en relació al SAT dependència, que això també em sembla important, ens situem una cobertura del 2,7% de persones majors de 65 anys. En els municipis més petits estem parlant d'un 2%, per tant encara hi ha un recorregut a fer important per assolir l'objectiu del pla estratègic de serveis socials d'arribar al 4% del SAT dependència. Perdoneu, potser veig una mica ràpid, però després, si no, podem tenir debat si ens dona temps, però avancem. A nivell d'intensitat, també em sembla molt important aquesta dada, perquè pel que fa al SAT dependència estem a 21 hores mensuals de SAT, o sigui, gairebé una hora diària, però amb SAT social estem unes 8 hores de mitjana i moltes comarques 5-6 hores, per tant, molt poquetes hores. Vale? Sí que és cert també que a nivell del SAT dependència s'està arribant al mínim que estableix la llei pel que fa al grau 1, però el grau 2, no, els municipis de mitjana, sempre parlo de mitjanes, els municipis menors de 20.000 habitants de mitjana no s'està arribant a aquest ni al mínim que estableix la llei, i en el grau 3, en cap de les dimensions poblacionals s'està arribant als mínims que estableix la normativa. Per tant, és una mica allò que s'acaba dient, amb gran dependència s'acaba acabant a la residència, doncs que clar, ens trobem en una situació molt deficitària del servei d'ajuda a domicili. I això cal posar-ho de relleu. En relació a la modalitat de gestió, perdó, vull anar ràpid, però no tant, un segon. Modalitat de gestió és un tema important també, i aquí sí que hem fet una enquesta específica, també agrair a totes les que hi vau contestar aquesta enquesta, a tots els ajuntaments. Veiem que més de la meitat dels ajuntaments ja presten el SAT totalment externalitzat, un 56%, sí que hi ha un 30% que ho fan de forma mixta, i la gestió directa ja s'està quedant de forma bastant residual i sobretot en municipis petits. A nivell de quina, això sí, trobem diferències i diferents tendències en la forma de prestació d'aquest servei dins de l'externalització. És cert que hi ha un predomini de l'empresa privada amb afany de lucre, és un 60%, però també trobem altres modalitats que estan creixent, com l'empresa pública, que arriba ara ja a un 13%, també trobem, no, entitats del tercer sector, i també són vies, doncs, a explorar. I altres temes que ens comentàveu en aquesta enquesta tenien a veure amb que encara hi ha un pes excessiu dels criteris econòmics en la contractació del SAT, això és un dels punts a ressaltar. Sí que és cert, i això també és positiu, que gairebé la meitat dels ajuntaments apliquen, o ens locals apliquen, clàusules socials a la contractació,
i que entorn no arriba una tercera part aplicant la perspectiva de gènere en els contractes. Això també seria un dels reptes. I avanço només també que les dades ens confirmen la, això sí, ben sabuda temporalitat i parcialitat de, i les condicions laborals de precarietat en aquest sector. Avanço ràpidament, a nivell de ràtios hem millorat, això va més ràpid. S'ha reduït la ràtio, però sobretot en municipis grans, això també cal dir-ho, i un tema super destacable, que un 97% de les professionals són dones, molta feminització del sector. A nivell de finançament, el que trobem és que els municipis estan fent... Hi ha hagut un creixement de despesa molt important en el SAT en els últims anys. Entorn del 40% del SAT s'està finançant des dels propis municipis, per tant, per sobre del que els pertocaria, hi ha un esforç molt important. I a nivell de copagament trobem que entorn la meitat dels municipis l'apliquen, entorn no, perquè tant aquí també trobem molts debats i també desigualtats i inequitats també a nivell territorial. Avanço cap a la teleassistència, que és un dels serveis que també volem posar en valor. Com que en parlarem demà amb més detall, no m'hi estendré. I només destacar que és un servei, doncs això ja s'ha dit, que arriba a gairebé 100.000 persones, un 12% de les persones majors de 65 anys, gairebé un 13, i que a més també les tres quartes parts no, són usuàries, són dones. Ja coneixerem més coses també de l'assistència de teleassistència demà. La majoria de professionals també són dones, un 68% en aquest cas. També hem analitzat en aquesta diagnosi el que són els recursos de respir, destacar que aquí hi ha molta presència del tercer sector prestant serveis de respir, sobretot a persones amb famílies, no? De persones amb discapacitat i amb problemes de salut mental, i bé, també posar en valor aquesta no? lideratge del tercer sector en aquest àmbit. A nivell de respir i el servei de respir de la Diputació, que sí que té un impacte important, abans de la pandèmia 4.000 persones usuàries l'any, la meitat discapacitat, la meitat persones grans, i que estem parlant doncs, també de diferents perfils, però en tot cas el perfil de cuidadora sempre acabem no? anant a una dona que acostuma a ser o la mare o la filla de la persona atesa en el respir. Ja està. Una última. Això va molt ràpid. El GESAM, com que també n'ha parlat abans la coordinadora, no m'hi estendré, sí que és cert que estem parlant d'un impacte de reducció d'ansietat a les persones cuidadores a través d'aquests grups, és important, aquests espais de trobada, de relació, que a més arriben a força municipis de la província de Barcelona i la majoria en aquest cas són municipis menors de 20.000 habitants. A la diagnosi també parlem d'espais familiars per a la petita infància, d'iniciatives comunitàries, hem volgut donar espai a aquests recursos, però també en parlarem ara sobretot des de la perspectiva de les visions i del que ens han dit les persones no, que han participat en grups i entrevistes, això ho parlarem ara amb l'Elba. Només acabar amb una última diapositiva en relació, o molt ràpid o no passa, en relació a la perspectiva de gènere que ens donen les dades. I claríssim, o sigui, les persones que cuidadores són majoritàriament dones, també les persones que reben cures. Per tant, millorar la qualitat d'aquests serveis des del punt de vista de la prestació de servei com des del punt de vista no, de la qualitat i de la provisió d'aquest servei acaba tenint un impacte de gènere claríssim i de justícia també, cal dir-ho. Ara sí que entraríem a veure què ens han dit les persones que hem entrevistat en aquesta diagnosi que ens han fet moltes propostes també interessants. Us estem afusellant, eh? Sí. Això és per animar-vos a llegir-la. Vale, bueno, abans d'entrar aquí sí que volia agrair especialment a l'equip de la Diputació que han estat acompanyant el procés de recerca, el seu compromís amb el projecte, perquè ha sigut un autèntic plaer accedir a determinats perfils de persones, usuàries de serveis de diferents territoris de la demarcació de Barcelona, que són molt difícils de contactar i ens han obert molt les portes de casa seva. Això diu molt de la confiança i de l'atenció que proveeixen els referents territorials dels serveis de cures, així que moltíssimes gràcies. També per la motivació i per el rigor, considerem que ens han ajudat molt, que a vegades ens hem discutit respecte a algun enfocament, però gràcies a aquesta tossuderia respectiva jo crec que el resultat del treball ha guanyat també en qualitat.
A nivell metodològic hem fet un procés de recerca qualitatiu i participatiu on vam començar amb grups de discussió participat per fins diferents, no? Per entitats vinculades a la cura, per responsables municipals i gestores del SAT, treballadores familiars de municipis de diferent dimensió, cuidadores no professionals usuàries dels respirs i del GESAM amb diferents perfils. Sí que volem destacar especialment a les entitats que treballen ja amb la mirada transformadora de la cura, que treballen en l'àmbit de la cura des d'una perspectiva de l'ètica de la cura, perquè pensem que parlem molt d'innovació quan en realitat podríem parlar més d'aprenentatges o d'actualitzar pràctiques micro que s'han assajat en entitats petitones que les podem escalar aprofitant el múscul financer i tècnic que té l'administració pública. Així que si en lloc d'innovació parlem de creativitat, és una paraula molt triada com a consciència. Després hem volgut entrevistar a persones que sovint no s'encaixen amb el perfil més uniforme, no?, d'usuàries de serveis. Hem volgut entrevistar mares monoparentals, usuàries d'espais familiars, de territoris amb moltíssima migració, treballadores del servei de teleassistència, usuaris i usuàries del SAT de municipis de mitjana i de petita dimensió, cooperativistes de serveis de cura sènior de territoris que són els que tenen menys cobertura de serveis públics, no? Moltes vegades la resiliència surt d'aquells contextos més erms a nivell de provisió de serveis públics i també comunitaris, i també a receptores de prestació econòmica vinculada que han patit canvis d'empresa gestora durant els últims anys, per veure si han identificat algun tipus de canvi. No hem volgut portar fins aquest eix de diversitat familiar, territorial, d'edat i d'origen, incorporar-ho molt en el mostreig, i aquí també altre cop ens han ajudat molt les companyes de la Diputació. Un dels grans reptes per treballar des de la mirada interseccional és com poses a dialogar la teoria amb la pràctica, i aquí sí que hem volgut com incorporar aquesta mirada de la interseccionalitat molt a les dimensions d'anàlisi, veient de quina manera aquestes desigualtats per temes d'edat, d'origen, de territori, etc., els podíem incorporar a les dimensions d'anàlisi tenint en compte aquestes desigualtats, no? com tens drets diferents depèn de a quin territori visquis de la demarcació de Barcelona, però també dintre de la pròpia ciutat de Barcelona, no? Tens accés a diferents recursos depèn de si ocupes el centre o estàs més ubicada a la perifèria de la metròpoli, d'acord amb el capital cultural que tenen les persones cuidadores i les usuàries de serveis i la xarxa familiar que tenen per accedir a determinats serveis, la dimensió integral i comunitària de les polítiques públiques, posant-les a dialogar també amb l'oferta de serveis que es fa des de l'àmbit comunitari i fent una anàlisi també de les pràctiques a nivell de qualitat de servei i de qualitat del treball que generen les entitats proveïdores de serveis, no? Aquestes dimensions d'anàlisi les hem volgut aterrar específicament a quatre àmbits transversals o quatre aspectes transversals que hem volgut observar en aquests diferents perfils de grups de discussió i persones entrevistades a nivell de facilitat o dificultat en l'accés, de les pràctiques diferenciades que trobàvem d'acord amb el model de gestió de serveis, la qualitat dels serveis pròpiament i el grau de participació que tenen les diferents tipologies de professionals i usuàries i no professionals en el disseny i la implementació dels serveis. I aleshores, això és una mica ara, vale. Una mica de delay. Una de les qüestions que hem vist que ja posaven en crisi, no?, aquesta hipòtesi més teòrica que teníem de partida en quant a concebre la cura com un dret, veiem que la cura a dia d'avui, amb els recursos que hi ha, està concebuda més com un ajut que no com un dret de ciutadania.
Aleshores, aquí sí que això és una frase que han nombrat les pròpies persones entrevistades. No? Sí que hi ha una pràctica que molt derivada d'una mirada de la cura molt reduïda a el que dèiem abans, que és la provisió de serveis específicament, no? Molt centrada encara a l'atenció de la dependència i al suport a les necessitats bàsiques, però és que a més aquesta cartera de serveis està molt desactualitzada perquè fa molts anys que es va confeccionar i és una dependència quan els avis i les àvies encara no vivien tots els anys que viuen ara. Aleshores necessita també, com a part d'aquesta mirada més integral, també fer un update de lo que seria la cartera de servei tenint en compte les transformacions a nivell sociodemogràfic que està experimentant la nostra societat. I també aquesta mirada de la cura, alguns serveis estan tan entesos com un recurs de conciliació per les famílies que tenen infants a càrrec i encara és molt sesgat, no?, perquè es contempla també una distribució inequitativa o una presumpció de biparentalitat en el cas de quan hi ha aquests infants. No? I aleshores pensem que aquí tenim ja algunes de les manifestacions d'aquesta mirada de la reduïda de la cura quan a lo que serien el públic cap al que s'adrecen i les presumpcions que hi ha inoculades en aquestes pràctiques. S'observa també una ceguesa a la doble situació que evitem les persones. No? Veiem que tots i totes necessitem proveir i rebre cures, però moltes vegades els serveis estan concebuts únicament per les usuàries de serveis i les persones cuidadores, al seu torn, també són usuàries de servei i també tenen necessitats de cures i necessitem aprofundir molt més en el suport que reben les persones cuidadores, perquè a dia d'avui està sent encara com molt parcial o molt, fins i tot en algunes experiències com molt anecdòtica, molt una cosa molt petitona que caldria escalar-la o que caldria articular-la amb l'oferta comunitària, que aquesta podria ser una altra estratègia de sostenibilitat. No? Com podem articular el públic amb el comunitari, que això ja ho veurem. I aquesta infradotació de recursos i aquesta cobertura parcial el que provoca és que l'accés a recursos a la cura que no s'ofereixen dintre del marc de lo públic, que és el proveïdor universal, diguéssim, s'acabin resolent via mercat i s'acabin resolent via mercat d'acord amb les economies de cada unitat familiar, amb la qual cosa s'acaben reproduint també algunes pràctiques d'accedir via economia submergida o de que pugui comprar-ho, qui s'ho pugui permetre ho paga, qui no s'ho pot permetre pues, va amb els recursos que estan a l'abast de les seves economies. Se m'ha anat a Pequín això, eh? Vale. Aleshores, des d'aquest marc que estem parlant a dia d'avui, una de les qüestions que sí que sortia aquí, si veiem que aquí la cura, aquesta mirada parcial, un dels serveis que està més ben valorat precisament perquè se'n va de lo que seria l'atenció a la dependència és el servei de teleassistència. Totes les persones entrevistades han agraït enormement la trucada que reben per felicitar-los l'aniversari i les trucades preventives que reben quan arriba la temporada d'altes temperatures, etcètera, etcètera. Aleshores, ho he dit abans, amb aquesta voluntat de digitalització i de monitorització, que sisplau no perdem de vista aquest component de copresència i de socialització i de rebaixar l'ansietat de l'aïllament social, perquè podíem estar perdent una oportunitat d'humanitzar la cura amb aquesta monitorització telemàtica, que aquí la Sara Moreno també en algunes publicacions ha fet esment a les potencialitats que poden ser un flop si es porten a la deshumanització, a la maquinització de les relacions de cures. Com a repte, sí que tindríem fins a quin punt l'administració està reforçant el protagonisme de les dones i de les famílies en la cura, amb el tema de les prestacions econòmiques i del personal contractat, etcètera, etcètera, que comentava la Gemma, que no m'hi aturaré.
però alhora també moltes vegades s'apela de manera reiterada a la vocació, entenent la vocació de cuidar com una sèrie de competències i habilitats associades o adquirides en el procés de socialització de gènere de les dones, i es tira molt de vocació perquè moltes vegades aquesta crisi de creixement que comentaven fa que no sigui possible la professionalització amb uns estàndards de qualitat o també una planificació que faci sostenible l'edifici de la cura en el seu conjunt. Així que sí que tenim aquest repte de vocació versus planificació. I d'altra banda, el que es comentava de veure de quina manera el teixit comunitari pot reivindicar-se, en tant que ja té molta referencialitat com a agent de prevenció i de detecció de situacions de cures, i de quina manera es pot trobar aquest encaix entre el públic i el comunitari, que ja s'està assajant en altres àmbits d'activitat, com poden ser la gestió d'equipaments culturals, l'economia solidària, etc. Pensem que aquest encaix és encara molt per explorar, i que cal explorar noves propostes, aquestes proves pilots, escalar-les, promoure més la participació i treballar molt l'enfocament de drets. I aquí torno a insistir, aquest enfocament de drets ja s'està treballant en l'àmbit de lo comunitari, on hi ha moltíssima riquesa al nostre país, i pensem que podem extreure molts aprenentatges de coses que ja s'estan produint. Molt relacionat amb aquesta qüestió, per nosaltres la comunitat és l'entorn primari de suport mutu fonamental per la majoria de persones cuidadores. És concebut com un ecosistema de col·laboració d'agents de proximitat, i aquesta pràctica transformadora es produeix sobretot en municipis de petita i mitjana dimensió, on les relacions de veïnatge i les condicions habitacionals faciliten poder definir o establir relacions molt més duradores. I aquí queda molt definit com l'administració és la gent que garanteix l'accés a determinats drets, i la comunitat és l'agència que proveeix uns serveis que tenen més atenció a la singularitat i especificitats en la cura i a la diversitat de casuístiques que habiten les persones i les famílies. No? Pensem que van una mica més per endavant en relació a aquesta atenció a la diversitat. Sí que tant en la nostra recerca, però després d'haver-la fet, hem identificat un altíssim protagonisme social en la cura, que és molt ampli, molt creatiu i molt transformador. Per donar-vos una data, ECAS, l'any 2000, ECAS, la coordinadora d'entitats d'acció social que vincula 114 associacions d'àmbit català, van atendre a gairebé 1 milió de persones a l'any 2020. O sigui, són el múscul i la capacitat d'arribar a la comunitat és molt ampli, i per nosaltres apleguen una sèrie de característiques els serveis que ofereixen, que farien referència a una cartera de serveis molt més àmplia i molt més viva que la cartera de serveis públics, que aquí podríem veure quins aprenentatges es poden estendre a aquesta pràctica. Es fa molta tasca de socialització de la informació, no només de l'àmbit comunitari, sinó també de facilitar l'accés a l'oferta de serveis públics, i es demanen també uns espais d'incidència, d'innovació i de mobilització social per aprofundir en els drets de ciutadania vinculats a la cura. No? Aleshores, aquí es planteja un nou repte, no?, de quins aprenentatges podem extreure d'aquestes pràctiques i com podem promoure o un enfocament més comunitari en la cura. Un dels clams que ha sortit durant el procés de recerca és que cal de manera urgent una innovació en matèria de subvencions, sobretot perquè, per exemple, tot el tema d'inversions en informàtica estan excloses de la cobertura per part de les subvencions, i en la transició digital i la administració digital han hagut de fer veritables mans i mànegues per poder atendre les necessitats que tenien sobre aquest tema a nivell d'accessibilitat dels serveis de cures. Ja tornarem a veure. Com a repte també tindríem que la participació no és accessible per tots els perfils,
el nivell d'uniformitat de la participació social en determinades entitats estem lluny, no, de que sigui accessible per totes les situacions de renda de temps, de capital cultural i de capital relacional, amb la qual cosa també hauríem de veure de quina manera es pot facilitar l'accés la renovació en determinades entitats que tenen molta referencialitat. I algunes de les idees que han anat sortint repetidament és com podem obrir la participació de les entitats i de la ciutadania altres àmbits més enllà de l'avaluació de serveis o d'entorns més estrictament informatius, com es poden traslladar o escalar pràctiques de prescripció social que s'han produït en alguns territoris a d'altres per facilitar aquest encaix de lo públic i allò comunitari. I després ha sortit valorat, tot i la joventut que tenen algunes pràctiques, el model de les superilles socials com una pràctica o com un model organitzatiu d'enxarxament de lo públic i de lo comunitari des de la proximitat, que serveix tant per municipis de petites i mitjanes dimensions com a entorns metropolitans que s'està tendint aquests models més ecosistèmics, més dimensionats, que faciliten i que donen moltíssima estabilitat als equips. S'ha passat sol. Vale. En clau d'igualtat i diversitat, una de les qüestions que ha sortit és en matèria de les lleis d'igualtat d'oportunitats aplicades en l'àmbit del treball de les treballadores del sector. Hem identificat un altíssim grau de desconeixement de les mesures d'igualtat i dels instruments de prevenció de l'assetjament per part de les treballadores. Pràcticament cap tenia ni idea de quines eren els recursos, també venim de 2 anys de pandèmia, que les formacions no han sigut tot lo freqüents, però aquí sí que posem una alerta, sobretot tenint en compte les condicions de vulnerabilitat que pateixen o que viuen moltes de les treballadores d'aquest àmbit, sobretot a nivell de prevenció de l'assetjament sexual, laboral, ja no només de les treballadores vinculades a les empreses de gestió pública, sinó també de les treballadores internes que trobem en alguns domicilis. No? Pensem que és molt important que es tingui molta consciència de tots aquests instruments, sobretot per treure-li més suc del que s'està podent treure fins ara, i la persistència també de la mirada nuclear i heteronormativa de les polítiques de la família i de les unitats de convivència amb aquesta presumpció de amb aquest binarisme reforçat o amb aquesta presumpció de biparentalitat que ha sortit un tema de manera recurrent, i especialment preocupant en el cas de la monoparentalitat, on aquí sí que es veia que les ajudes a les que accedeixen les famílies monoparentals massa sovint són per ser pobres i no per l'especificitat de la seva condició, i aquí sí que hauríem de veure de quina manera podem atendre aquesta situació. Per garantir, se'm passa sol això tota l'estona. Bueno, és igual, perquè espavili. Una altra de les aportacions que ens han fet des de les experiències està molt vinculat a la vulneració de drets laborals i de provisió de cures de les persones usuàries de servei. Tal com ha sortit al vídeo de la presentació, la manca de reconeixement social de la cura, la manca del reconeixement econòmic, del reconeixement social en clau de drets laborals, del reconeixement polític en clau del reconeixement del sindicalisme, del treball de la llar i les cures, que està absolutament invisibilitzat. Aquest és un dels principals esculls amb la qual cosa molt bé, dintre d'aquestes 3 línies d'accions, tota la part de sensibilització i de valors, pensem que és molt bona idea començar per aquí, perquè partim d'un punt de moltíssima manca de reconeixement de drets i d'invisibilització, que posa les condicions perquè es legitimin i es perpetuïn moltes de les desigualtats que identifiquem. En aquest sentit, sí que veiem que cal aprofitar les eines que existeixen, que es desconeixen o no se li està traient tot el rendiment que es podria treure, com poden ser els plans d'igualtat, les auditories retributives i els protocols de prevenció i l'abordatge dels diferents tipus de violències que es poden produir en aquest àmbit, i la millora de les condicions de treball del sector i la dignificació dels convenis. O sigui, aquí sí que pensem que seria un pas
fonamental per la millora de les condicions de totes les persones implicades entorn a la provisió i recepció de cures. En aquest sentit, sí que ens preguntàvem com podem potenciar la creació d'aquests espais de trobada entre treballadores del sector per promoure l'apoderament i l'organització col·lectiva, perquè sí que veiem que és una feina, sobretot en els serveis de cures, que estan molt soles. O sigui, de fet, en el propi procés de recerca, quan hem fet un grup de discussió, tenen molt pocs espais per parlar entre elles, i els pocs espais que tenen per parlar entre elles, per exemple, s'estan produint de manera més inicial a les superilles socials, que això sí que pensàvem que és un argument més per poder tendir cap a aquest nivell més de grups estables i de proximitat. D'altra banda, sí que pensem que era molt bona notícia fer aquesta pedagogia a les famílies de la importància de reconèixer el valor del treball que fan les treballadores i de reconèixer-les com a treballadores i no com la xica, que ha sigut un tema que ha sortit de manera recurrent en les entrevistes i treball de camp, i de formació per les treballadores en clau professionalitzadora i també en clau de reconeixement dels seus propis drets. El tema de l'accessibilitat al servei ha sigut un dels grans temes, sobretot ja us ho contextualitzàvem, tot el tema del context pandèmic, de confinament, de pèrdua de presencialitat, etc. Aquest ha sigut un context que ha fet o ha aprofundit molt en l'accés als serveis d'acord amb la bretxa digital, amb la bretxa tecnològica i amb la bretxa cognitiva, i això ha sigut un clam també per persones que han participat al grup que provenien d'entitats de diversitat intel·lectual i física que tenen dificultats per accedir als suports tecnològics o que no tenen un PC per fer-ho i ho fan des del mòbil i no s'ajusten als softwares i als entorns a aquests contextos. I també tota la qüestió relativa als tràmits administratius llargs, complexos, hiperburocratitzants, no integrats, no? Com aquí sí que s'apunta, que crec que no us dic res que no sabeu, com podem albirar un horitzó de finestreta única que simplifiqui la vida a les treballadores de la casa i també que faciliti l'accés a serveis a les usuàries de serveis, i es demanava molt recuperar la presencialitat, els canals de relació directa i la tecnologia de fàcil ús, com pot ser l'atenció telefònica. Això ha sigut una gran merma, ha sigut una gran pèrdua que ha sortit de manera reiterada en les entrevistes i en els grups de discussió. I algunes de les entitats que treballen específicament en l'àmbit de l'accessibilitat ens han fet dipositàries de bones pràctiques, del codi d'accessibilitat millorat, etc. Tot el tema de la lectura fàcil, que pensem que hauria de ser fàcilment incorporable i escalable. I per últim posarem una mica d'atenció en les potències i reptes d'acord amb el model de gestió, on una de les qüestions que veiem és que l'externalització progressiva de la gestió dels serveis de cures en tots els casos és deguda al infrafinançament dels serveis, o sigui, tant l'externalització com el copagament són pràctiques que veuen de l'infrafinançament del sector. Si hi hagués altres possibilitats, ningú externalitzaria per por a perdre el control sobre els serveis. Això penso que és una lectura molt política, no?, de com la inèrcia a la mercantilització veu d'un no compliment del que marca la llei en matèria de finançament, i aquí sí que penso que en clau de mobilització ciutadana, tot aquest context que s'està produint, pensem que tenim molt a dir professionals, ciutadania, etc. en aquest sentit, i també provoca grans desigualtats entre municipis, que entre un municipi i el municipi del costat, que separen 14 quilòmetres, en un es pagui i en un altre no es pagui, no? I això és percebut amb moltíssima injustícia per les usuàries i per les pròpies professionals, i aquí sí que hauríem de fer una reflexió de país, no?, en relació a aquests desequilibris que representa ser ciutadà de primera o ciutadà de segona, depenent de la demarcació on t'hagi tocat viure. Tal com ens comentava la Gemma, això veu directament de la crisi de creixement, no?, del desbordament que tenen també les referents que moltes vegades són coordinadores de SAT mentre són coordinadores d'una altra àrea i estan amb el SAT, amb els desnonaments,
amb diferents qüestions i fan amb el que poden, fan el que poden, i amb el creixement també dintre d'un propi any, dintre d'una pròpia contracte de gestió, que el propi contracte va creixent i no hi ha els mecanismes de fer aquestes actualitzacions, i també la manca de professionals qualificades i l'alta rotació que hi ha dintre dels serveis d'ajuda a la dependència. No? Aquí sí que pensem que tenim una tormenta perfecta en clau mercantil on només guanyen la gestió privada amb ànim de lucre, no? Perquè totes les altres persones presents a l'equació, en clau de qualitat de l'atenció rebuda per les usuàries de serveis i de l'ocupació generada dintre d'aquests àmbits, sí que pensem que ens hauria de donar molt a pensar de per què tenim aquestes tendències. En el mateix sentit, pensem que seria necessari a mirar l'impacte dels serveis més enllà de les enquestes de satisfacció, incorporant criteris més qualitatius com poden ser el grau d'agenciament de les persones cuidadores i de les persones usuàries de serveis, la promoció de l'autocura i de l'autonomia personal i l'articulació entre el territori i comunitat. Podríem veure quins indicadors més qualitatius podríem en aquest sentit. I també que el contracte de serveis, que no sigui una carta blanca que donde cabe todo, sinó que hi hagi, juntament amb la professionalitat, un contracte de serveis que quedi ben definit, que sigui conegut per les famílies i per les usuàries i que sigui més actualitzat d'acord amb els processos degeneratius que viuen moltes de les usuàries en els seus domicilis. Per últim, sí que diríem que tenim com a gran repte poder millorar la coordinació i la integració dels serveis locals de cures amb l'àmbit sanitari i amb l'àmbit educatiu. Tenim molta la departamentalització és una estratègia organitzativa, però moltes vegades aquesta coordinació no només a nivell tècnic, sinó a nivell pressupostari, perquè hi ha moltes derivacions que es fan a l'àmbit sanitari que tenen la seva raó de ser a la manca de recursos en l'àmbit de l'ús social, i hauríem de veure aquestes coordinacions com es poden articular a nivell tècnic, a nivell de perspectives i també a nivell de pressupostos, sobretot perquè la idea general i compartida seria tendir aquest reconeixement del dret a la cura i la creació d'un sistema nacional de cures que estigui molt més articulat i integrat. Gràcies, Elba. Dir-vos que, a veure, ara anem una miqueta malament de temps, sí que teníem ganes de poder obrir aquest torn de paraules perquè segur que s'han sortit moltes coses i segur que hi ha ganes de parlar. Ho farem ràpidament, només dir-vos que també podem aprofundir sobre tot això. Bueno, la publicació estarà disponible properament, aquesta part de la publicació amb les experiències. El Banc d'Accions Formatives i el curs de formació en polítiques de promoció i suport a les cures, que es pot demanar de fet fins dimecres, però encara està obert, que imparteix l'Elba i que per tant també es pot aprofundir molt sobre tots aquests temes que han sortit avui. Vull dir que una mica hi ha possibilitats també de seguir, que seguirem oferint també aquest curs, de poder parlar amb espais més petits de tot això i poder-ho reflexionar. Igualment sí que 5 minuts, si hi ha alguna reflexió, alguna pregunta, la fem, només una ronda, vale? I així tanquem. Si no n'hi ha, doncs seguim, perquè després si no fem el debat a la següent taula, que seguirem parlant de l'ajuda a domicili, per tant seguirem parlant d'aquests temes, amb el qual podem també debatre després, i seguirem aquí també nosaltres, o sigui que fem això, no? Vale, perfecte. Doncs, Bon dia, el meu nom és Isabel. És un plaer avui estar en aquesta sala, tota plena de gent molt més jove que jo. Jo tinc 75 anys i he volgut participar aquí perquè, bueno, com a jubilada i jubilats, estem amb la gent gran. I voldria dir que aquí tenim un tresor de dones i homes més joves, que és un projecte de vida que hem de fer la gent gran amb uns ritmes que ens han canviat per l'edat que tenim i molts amb dependència. Jo voldria dir-vos també que teniu un camí de moltes, jo diria, la intergeneracionalitat l'hem de posar damunt de la taula, però l'hem de practicar i hem de donar les eines necessàries perquè aquestes persones puguin tirar endavant i fer el pont amb la gent més gran.
i amb una qualitat que és necessària en un sistema democràtic com és el que tenim nosaltres. Nosaltres ens trobem, per una banda, que hi ha ajuntaments, com heu dit, vosaltres heu dit moltes coses interessants i que han quedat escrites, i que és un projecte molt enriquidor, però que el potencial humà és el principal que ha de tirar endavant tot aquest projecte que tenim aquí davant. Jo us voldria dir també als regidors i regidores que el compromís tan necessari de persones que han viscut la guerra i la postguerra, estem avui faltes d'aquest suport polític que és la dependència, que tarda molt a l'aprovació per part de la Generalitat, i que una crida també perquè els convenis de les persones que treballin siguin dignes. Vosaltres ho heu dit molt bé. I també, per una altra banda, que les persones puguin tirar endavant el seu projecte de vida, i si no cobren un bon sou, el seu projecte de vida no el poden tirar endavant en condicions. Jo agraïa a tots vosaltres, seguiu endavant, i, bueno, i ens trobarem segurament en algun dia a dia amb moltes coses interessants com aquestes que avui ha portat la Diputació de Barcelona aquí entre vosaltres. Animaus a la gent jove, seguiu treballant i moltes gràcies. Gràcies.